Sabeu que en aquest paisatge magnífic, en aquestes contrades tan boniques del centre de Catalunya, concretament a Gurb, a la Plana de Vic, hem fet aquest acte absolutament multitudinari de Convergència Democràtica de Catalunya, que demostra una cosa, que és que després de 6 anys d'estar a l'oposició, Convergència és un projecte més viu que mai, és un projecte ple de vitalitat, ple d'entusiasme, ple de gent, ple d'il·lusió, ple de ganes de fer feina i a més de fer bona feina. Som conscients de la responsabilitat que tenim a nivell de Catalunya, sabem que nosaltres, doncs, com tothom, cometem errors, però també sabem una cosa, que en aquest moment es necessita a Catalunya una opció responsable, seriosa, amb projecte, amb lideratge, que torni a donar un orgull de catalanitat, que torni a fer progressar el país de veritat en el dia a dia i que la gent, doncs, aquí se senti no només segura, sinó identificada amb aquest país que és el nostre. I això avui és Convergència, no és la casa gran del catalanisme, és aquest efecte suma, no? Això que jo moltes vegades dic, si sumem podem, si Catalunya suma pot, que vol dir que és una crida, no? Un missatge a dir tothom que tingui alguna cosa a fer per aquest país que s'aplegui entorn nostre, que ens ajudi a construir un país de cara al futur, que ens ajudi a fer Catalunya i que ens ajudi, a més, a posar el nostre país allà on això és Convergència, això és Convergència i Unió, això és la casa gran del catalanisme, aquesta és la gent que avui més que mai, encara que sigui en circumstàncies difícils, a l'oposició, guanyant eleccions és igual, tot això no passa de ser l'anècdota, no? Avui més que mai aquesta gent de Convergència i Unió, aquesta gent catalanista, som els que tenim clar i tenim a més la voluntat de poder fer un nou servei al país i de tornar a escriure les pàgines més brillants al servei de Catalunya i al servei de tots els catalans.